Doncs ara us farem una cançó que és pròpia, escolteu-la i desitjaria que us sentíssiu interpel·lats com tota la gent que l'ha volgut entendre una mica. Vivim en un món on els cristians rebem moltes patacades, però ens dona igual, perquè perdonem. El heavy, a més de tenir missatges destructius, també pot servir per dir altres coses. De fet, qui entén una miqueta, hi ha moltes cançons precioses, amb missatges molt interessants. Jo us convidaria que escoltéssiu una música amb aquest so, però amb bon cor. Es poden dir moltes coses amb la música. Nosaltres direm el que volem. Pensa que en aquest joc t'estàs jugant la vida. Pensa que el nostre món el temps sols va endavant. Ara que ets jove tens el món a les mans, però no despistis o el món t'agafarà. Vinga, va, entra, va, Marc, que ja ho tens, això que no és res. Pensa que en aquest joc t'estàs jugant la vida. Pensa que el nostre món el temps els va endavant. Ara que ets jove tens el món a les mans, però no t'espistis o el món t'agafarà. Pensa que allà dalt hi ha algú que et vol donar la mà. Jesús confia en tu, no el deixis escapar. Vine, corre, pensa i actua. Vosaltres, vine, corre, pensa i actua. Un altre cop, vine, corre, pensa i actua. Un altre cop, vine, corre, pensa i actua. Perquè allà dalt hi ha algú que et donarà la mà. Allà dalt hi ha algú. Allà dalt hi ha algú que et donarà la mà. Allà dalt hi ha algú. Perquè allà dalt hi ha algú que et donarà la mà. Allà dalt hi ha algú, Jesús. Allà dalt hi ha algú que et donarà la mà. Allà dalt hi ha algú, Jesús. Molt bé.